vegada un esquirol a qui li agradava molt llegir llibres de màgia. Un dia li va dir a la seva mare: «Mamà, jo podria fer màgia?» I la mare li va contestar: «Sí, potser no podem fer màgia, però tots tenim algun poder. Només l'hem de trobar». Tot seguit, l'esquirol sortia a passejar pensant en el que la seva mare li havia dit. De sobte es va trobar un conillet molt espantat. «Què et passa?» li va preguntar. «M'he perdut», li va contestar el conill. «No pateixis, jo t'ajudaré a trobar el teu cau». I el conillet es va posar molt content. Després, l'esquirol va seguir passejant i es va trobar un eriçó que plorava. «Què et passa?» li va preguntar. «Que ningú vol jugar amb mi perquè punxo». «No estiguis trist, no estiguis trist, jo jugaré una estona amb tu». I l'eriçó es va posar molt content. Més tard, l'esquirol va continuar passejant i es va trobar una papallona a terra. «Què et passa?» li va preguntar. «Que se m'han mullat les ales i no puc volar». «No pateixis, jo t'ajudaré a secar-les i podràs tornar a volar». I la papallona es va posar molt contenta. Finalment, l'esquirol va decidir que ja era hora de tornar a casa. Pel camí anava pensant en el que la seva mare li havia dit sobre la màgia. Quan va arribar a casa, va dir a la seva mare: «Mama, mama, crec que ja sé quin poder tinc». «Ja l'has trobat?» li va dir la seva mare, molt contenta. «Sí, mama, és el mateix poder que tenim tots. El poder d'ajudar els altres perquè siguin feliços». I catacric, catacrac, conte acabat. Adéu!